Per una bona educació lingüística. Ser mestre vol dir ser responsable de l'educació lingüística de la canalla. Que les persones que ensenyen facin servir sempre el català a l'escola, dins i fora l'aula, té un enorme valor educatiu. Els mestres haurien d'utilitzar el català sempre a l'escola. Hi ha molts motius per defensar això, jo ara només n'esmento dos que estan vinculats. El primer és que per molts alumnes l'escola és l'únic lloc on tindran contacte amb el català. Per tant, l'escola es converteix en el lloc on el poden aprendre. Des d'aquest punt de vista, l'escola fa una funció compensatòria. Molts alumnes es mouen en entorns on el català hi té molt poca presència i, per tant, l'escola és el lloc on l'han d'aprendre. I el segon motiu, molt vinculat amb aquest, és el de l'equitat social. El fet d'aprendre la llengua, no només d'aprendre-la, sinó de tenir-ne un bon domini, garanteix després la igualtat d'oportunitats quan aquests alumnes volen accedir a nous àmbits socials o al mercat laboral. Qui ensenya en català és un model de llengua, anima els indecisos a parlar-lo, contribueix a fer reals els objectius del currículum, d'acord amb el marc legal, permet que l'alumnat catalanoparlant tingui un espai de relació en català i, a més, educa en actituds lingüístiques i ajuda a superar els prejudicis sobre les llengües. Aquest col·lectiu té un paper clau, per exemple, per ajudar a desmuntar un prejudici estès que impedeix que l'ús del català avanci. Prejudici que afirma que mantenir l'ús del català davant algú que parla en castellà constitueix un acte de mala educació o de descortesia. Els lingüistes ho tenen clar. Juan Carlos Moreno Cabrera, per exemple, es pregunta: quan algú parla en la seva llengua, una llengua minoritzada o d'abast reduït, a una altra persona, coneixent la llengua de l'altre, comet una descortesia? I respon que no. Una manera que tenen els parlants d'una llengua de dignificar-la i demostrar que és tan útil i digna com les altres és fer-la servir com a signe d'identitat cultural i, per tant, fins i tot quan es pugui fer servir una segona llengua. Per què les persones que fan de mestres de vegades no mantenen l'ús del català a l'escola i fan servir el castellà a l'aula o fora l'aula? És fruit d'una tendència inconscient a convergir en els usos lingüístics? És per aproximar-se més a l'alumnat? El català és la llengua d'ús normal dels professionals que treballen en l'àmbit de l'administració educativa. Si no tenen l'hàbit de mantenir-ne l'ús en totes les situacions escolars, aleshores es pot ben dir que tenen un bon repte al davant. La fragilitat actual en l'ús social de la llengua catalana fa que el compromís del professorat amb la llengua sigui més necessari que mai. Per una bona educació lingüística, a l'escola, en català, sempre i amb tothom.